Quan surts per fer viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades que entraràs en un pont que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per prendre dels que saben. Tinga sempre al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que durin molts anys, que siguis vell quan fundeixis l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que et doni més riqueses. Ítaca t'ha donat el vell viatge, sense ella no hauria sortit. I si la trobes, pobra n'és Ítaca, t'hagi enganyat, sabi com t'hauràs fet, sabràs el que volen dir les Ítaques.